Les que mot dels qui mai no reculen, cridem a formar les milícies caganeres, que omplin el país de caganers i denunciïn la situació actual, la situació que estem patint, la situació a la que ens aboquen. N'estem cansats. Ens hi caguem. Ens caguem amb aquests pressupostos de misèria. Ens caguem amb les CIEs, amb la borsa, amb l'espoli, amb els mercats, amb el deute, amb els partits de l'obediència, amb les polítiques de la repressió. Amb la Unió Europea també ens hi caguem. Sí. Ho tornem a repetir. Que se'n vagin tots. Que no ens representen. Se'ns pixen a sobre i diuen que plou. Doncs nosaltres ens caguem amb ells. Enmig de l'ambient de joia nadalenca, entre lluantons i neó, entre pessebres i arbres engalanats, aixequem la figura més nostrada, el caganer. Legions de caganers i caganeres que es caguin per tot arreu, que es caguin contra el mal, que denunciïn aquesta merda de règim que ens governa. Per això, i des del dia d'avui, cridem a sortir al carrer armats amb la barretina i la panxa ben plena. Que les milícies caganeres omplin tots els pobles i ciutats, que creixin i colrin tota injustícia, tota desigualtat, tota subordinació, que prenguin i inundin la Catalunya de la màfia, que es manifestin de forma clandestina o desacomplexadament, que no s'amaguin, que es gravin en vídeo, que es fotografiïn, que s'ajuntin, que prenguin els cagallons i els hi deixin a la porta, els hi donin en mà o els hi enviïn per correu. Des de l'escamot dels qui mai no reculen, convoquem a totes les milícies caganeres a concentrar-se al Parlament el dia 19 de desembre. Centenars de caganers per demostrar el que pensem de les seves polítiques i el que pensem d'ells. Cridem a una gran trobada caganera, a un gran aplec de caganers i caganeres indomables i desobedients com no s'hagi vist mai. En clar desafiament, us cridem i us convoquem a la gran cagada. I això només és un començament. Declararem el Parc de la Ciutadella com a zona autònoma, caganera i alliberada. El 19D, caga tu també. Caga content. Caga el Parlament.